Neus García i presente la preproducció del Cigronet així en l'Espai Jove. Jo en l'Espai Jove és la primera vegada que participe, però sí que havia exposat així alguna cosa en batxiller i alguna exposicioneta així a més lleugeret. És una xicoteta mostra del meu projecte de TFG. És una preproducció d'animació de la rondalla valenciana del Cigronet. I res, doncs he agafat imatges antigues de Sueca i les he modificat en ordinador, he gastat retallables, tot material reciclat, fotos dels meus familiars, el seu vestit de l'època, tal. S'ha pensat per a fer una animació, però com que tenia prou acabats els personatges i els fons, doncs he fet un muntatge per a que es poguera veure com el disseny acabat d'algunes de les escenes, com per exemple quan l'home del sac va pel carrer o quan entren les cases. He triat el Cigronet en concret perquè és una rondalla que em contava ma iaia o els meus pares quan jo era menuda i és l'única que no he vist traslladada al paper, a un conte o a mitjans audiovisuals. Per tant, pues, m'havia de fer un treball que poguera fer que es difoneren les rondalles i és tan concret que no té tanta difusió com pot ser la de les set cabretes o algunes altres. Sempre des de menuda m'ha agradat l'art, també doncs, per les influències que he tingut en casa, a ma mare li agradava molt pintar i després doncs, he acabat fent belles arts i doncs, he acabat tirant per l'animació, per l'il·lustració i bueno, així es pot veure un poc de com és les tècniques que utilitzo i de quin és l'estil que tinc. Clar, l'ideal seria doncs, poder treballar en una productora d'animació o en alguna editorial. M'agrada molt l'il·lustració infantil i encarar-me per ahir, però com que ara està tan difícil, doncs, estic fent un màster en educació secundària i de moment doncs, tiraré cap a l'educació. Està molt bé perquè així la gent del poble que no coneix, a lo millor la gent més jove sí que si publiques alguna cosa per xarxes socials pues, te pot arribar a conèixer, però la gent a lo millor que no arriba a aquestes plataformes pues, està molt bé que puga conèixer la teua obra i a veure si algú s'interessa i tira alguna cosa abans. Bueno, pues jo sóc Arantxa Benedito Galán i es posa per primera vegada també així als porxets en la mostra de l'Espai Jove. La meva obra és tota obra digital, des de l'Illustrator fins al Photoshop, passat per pintar, a muntar fotomuntatges i un conte que també estava fent. És un treball, és un conte de haikus que vaig fer per al màster, però que m'agradaria seguir. Ja vaig fer un conte de haikus per a la universitat i aquesta vegada vaig dir vaig a fer més haikus i vaig fer les il·lustracions. Va sobre la primavera, l'estiu, l'hivern i la tardor. Bueno, doncs jo comencé tard a estudiar i m'agarraren en la Universitat d'Elx
de la Miguel Hernández, i vaig optar per la rama de pintura, escultura, o sigui, no era res d'art digital. I pel meu propi peu vaig dir, collins, per què no puc provar jo també? I això la meva trajectòria, farà 3 o 4 anys que he acabat la carrera, estic fent el màster de disseny gràfic, i està així, puc dir. Pintar un quadre, per exemple, en la carrera era, tens que entregar-lo ja i ja, estaguera com estaguera. I així, pues, com treballes en casa, pots anar fent i modificant, tornant a fer, fer i refer. És així a tota l'estona. Aquesta era de les primeres exposicions que faig, a part de la que vaig fer en el batxillerat, igual que la meva amiga Neus. I així ja és obra en la que tu te veus més encarada, més personal que en l'institut. Hola, em dic Jessica Andrés i enguany participe com tots els anys en la 18a edició d'Espai Xobet. Des de la primera edició que vinc col·laborant a l'Espai Xobet, i la veritat és que veus com la gent va creixent i va cada vegada formant obra nova, i és super, super bonic veure com creixen. És com que cadascú va fent el seu camí, que l'artista va fent el seu camí, en el que en un inici érem tots junts com un equip. I bueno, és com, per mi l'Espai Xobet és com un punt d'encontre en el que tots ens trobem i parlem de lo que hem fet, de lo que no, i vas veient l'evolució de cadascú, i és una iniciativa suecana molt, molt vàlida. Pues jo enguany, com he dit, tots evolucionem i cadascú pues, va fent el que la vida un poc li porta. Jo ara estic en un punt de, com de street art, direm, que en el que pues, bueno, en una mateixa traçat mostres qualsevol cosa. Com no sóc jo mateixa la meva musa, em faig a mi sempre, o a mi o als meus propers. L'street art es defineix per fer un traçat ràpid, perquè se va iniciar un poc com a un acte vandàlic, així, que no podien fer-ho més ràpid que agafar un Posca, un rotulador de tinta acrílica, i llançar-ho al muro per poder reivindicar qualsevol acció. La meva acció no és ningun tipus d'acte vandàlic, ho faig a un quadre. Però sí que és veritat que relaciona amb street art per el tema del traçat ràpid i l'utilització del material, que és en aquest cas el Posca, un rotulador acrílic. Pues bueno, vaig començar la primera edició pues, mostrant el que feia la carrera de Belles Arts, el que anava treballant, i a poc a poc, cada edició, me vaig donant compte de que vaig mostrant com va evolucionant la meva vida, sobretot laboral. En aquest cas, porto un temps, uns mesos, treballant en una empresa que es dedica al sector de la salut mental. Jo dono cursos de formació, tallers de formació, en el que cada taller pues, es dedica a donar una formació real, és a dir, ara estem treballant en il·lustració i aquesta il·lustració la portarem amb un tema definit i la portarem a un mur del carrer.
òbviament, legal, consensuat amb l'Ajuntament. El treballar amb gent amb diversitat és fonamental. De fet, jo patisc diversitat funcional. Fa 3 anys em diagnosticaren Parkinson i bueno, m'afecta la part dreta i ho faig tota la mà esquerra. Així que quan vaig conèixer aquesta empresa, en què tractaven amb gent també amb diversitat funcional, en aquest cas en problemes de salut mental, no vaig dubtar en col·laborar perquè crec que n'hi ha una manera, n'hi ha una possibilitat en el que la gent pugui desenvolupar-se artísticament en el sector de l'art i n'hi ha infinitats de maneres per a poder créixer. I en això no estic dient que la locura que se sol entendre que ajuda a crear, això és mentira. O sigui, tu per a poder crear i per a poder fer qualsevol tipus d'art, sigui escultura, pintura, dibuix, necessites estar centrat. Aleshores, què millor que l'art per ajudar aquesta gent a que porti un nivell de vida més equilibrat. Un dels tallers que realitzo són pintura, il·lustració, fotografia, restauració, i en aquest cas m'he volgut endur a un usuari dels que treballa amb ells, estaven treballant d'il·lustració, i bueno, com no vaig demanar permís a Germán per a poder-me endur una de les seves millors obres ací a Espai Jove, que la gent pugui veure com realment es camufla entre tots, perquè és realment vàlid i artístic. Sempre he tingut disposició a ajudar, a mostrar interès en la gent vulnerable. I bueno, ara m'ha tocat a mi la papeleta, però no per això sóc més solidària ni més conscient, sinó perquè crec que n'hi ha un món just i que hi ha que fer un món igualitari, i la meva obra sempre representa un poc això, l'ajuda, la solidaritat. A mi m'agrada pensar que el que m'agradaria fer, no ho deixis per demà, fes-ho ara. I és el que faig, realment el meu futur és el que faig ara, realment. Ja veurem demà com estem, no? Mm-hmm.